Nosaltres com a cooperativa vam néixer el 1992 i pensant que a banda de fer cooperació amb cooperatives que ja teníem a Centroamèrica, a Guatemala i a Nicaragua, doncs posar un punt de venda fix, perquè ho teníem a través de les ONGs i havíem pensat en obrir una botiga. I el problema que vam tenir és que quan anàvem al banc això no rutjava perquè no els semblava que això fos en joc. El fet de comprar a cooperatives de gent que no estava ben clar si tirarien endavant i en una empresa que no posava la vista en el benefici, en el que és el concepte d'una empresa normal, sinó en el fet de comprar segons el preu que ens proposaven d'origen i amb uns criteris de gènere, de no treball infantil, de coses que com a mínim no els sonava de res. I a partir d'aquí van trobar que hi havia una financera, una societat de financiació, una cooperativa també de financiació, que era Ecocredit, a Holanda, i van començar a tenir aquí relació. I al 96 també van començar un projecte juntament amb una cooperativa de Mèxic, que suposava també obrir aquí amb ells una sèrie de botigues que estiguessin lligades a cafeteries i més. I amb això van començar un projecte de compra de cafè i de transformació aquí, amb el qual necessitàvem molt més crèdit. I van passar d'aquest crèdit inicial de 100.000, es va retornar i van necessitar el doble més, també a partir d'Ecocredit que van obtenir, i van fer també un acord amb una altra financera, amb una cooperativa de financiació dels Estats Units per comprar, perquè li avancessin els diners als proveïdors, als productors nostres de cafè, les cooperatives de Centroamèrica, i nosaltres teníem contra un aval aquí la possibilitat d'anar comprant molt més tranquil·lament. I va ser després també, en aquesta època, 2003-2004, vam tenir, jo crec que va ser l'últim préstec que van tenir d'Ecocredit, que vam haver de canviar. Això també està bastant bé perquè et dona molta flexibilitat, i van tenir un crèdit que era de 5 anys, crec que el vam allargar fins a 10, perquè era ja bastant alt, de prop de 800 o 900.000 euros per compres de diferents cafès, i a més vam entrar també en altres matèries primeres, amb sucre i cacau. Doncs va ser a partir d'ahir que arribem a un punt, el que tenim ara, després de passar tot el tema de la crisi i més, que bastant part de la financiació és, si abans eren les necessitats del 80-90% de financiació externa, ara estan reduïdes a un 20 o un 30, no crec que arribi de necessitat externa. Tot és financiació pròpia, i el que vam fer a partir de l'època que vam començar a tenir aquest surplus, per dir-ho, és finançar també cooperatives petites de productors de cafè sobretot, i ajudar en el tema de comercialització del cafè.